Si em permeteu l'expressió, visca la revolució. Després d'aquestes paraules, molta gent s'esverarà. D'altra, potser no s'esvere. D'altra, no em coneixerà. Si em permeteu l'expressió, visca la revolució. I qui no hi estigui d'acord, no li doni la raó, perquè és tan necessària com per la terra la saó. Si em permeteu l'expressió, visca la revolució. Fixeu-vos que no la cante a crit sec ni amb passió. La pronuncia amb respecte, amb tendresa i devoció. Si em permeteu l'expressió, visca la revolució. No us penseu que vol dir guerres, ni destrosses ni rancors. Vol dir coses estimades, llibertat, justícia i raó. Si em permeteu l'expressió, visca la revolució. No és pas aquest crit de pobres, que amb ella volen ser rics. Volem el món el dia just, almenys per als nostres fills. Si em permeteu l'expressió, visca la revolució. Encara que jo i d'altres la cridem amb impaciència, ella vindrà el dia just, quan maduri la consciència. Si em permeteu l'expressió, visca la revolució. Tots volem que vingui a bones, sense sang, amb comprensió. I si els burgesos no ho volen, llavors serà per collons. Oh sí, si em permeteu, com si no... Visca la revolució! La revolució. No m'he pogut estar de llegir aquest poema de l'Ovidi per a presentar el següent ponent, el David Fernández, periodista, un dels primers diputats al Parlament de Catalunya per la CUP, membre de COP57, desobedient per naturalesa i que ha afrontat la corrupció del país com ningú. Fora aplaudiment. Bona nit, Tarragona. Bona nit a totes i tots. I comencem pel principi, per si algú encara en els centres de poder, especialment de l'estat espanyol, no ho ha entès. Reclamem pel nostre poble el que reclamem per qualsevol poble del món, que puguin decidir lliure, democràtica i pacíficament el seu futur col·lectiu. I per si encara no ho han entès, ho direm com ho hem dit sempre des del carrer, que no pensem demanar permís per ser lliures, ni pensem demanar perdó per ser-ho. Això, com deia l'Arcaitz, un guitarre i Mila Esker, és veritat que la transició de la dictadura a la democràcia s'està fent llarguíssima. Fa 40 anys, Vicent Andrés Estellés recitava allò de 40 anys de cabotada indigna, 40 anys de cul i d'ignomínia, 40 anys de sang continuada, i cal lluitar cada dia, i cal lluitar companys i companyes cada dia. Té tota la raó, avui, en una de les paradoxes, 40 anys després, 40 o més 40, on cal dir que 15 havia de dir que el darrer estat d'excepció del franquisme s'intentaria consumar l'any 2017. Semblava que l'últim havia sigut el 1975, amb les execucions, amb les darreres execucions del franquisme. Demà farà 42 anys de l'assassinat de Chiqui a Cerdanyola. I també, com a bona prova de que la memòria sempre és un antídot contra tot feixisme, també cal recordar que també anem enviant el règim del 78 a la paperera de la història. Han hagut de passar 40 anys, 40 ben exactes, perquè fa molts pocs mesos el Parlament de Catalunya anul·lés els 81.000 processos contra aquells que es van deixar la pell en la pista de la vida i de la lluita contra el franquisme. Entre aquells 81.000, Juan Paredes Manot Chiqui, assassinat al cementiri de Cerdanyola. Dissabte, sense permís, també anirem allà on el van acusallar a dir que els seus béns de llibertat estan a punt de consumar-se als països catalans. Aquella que s'està fent, aquella transició, i alguns incauts van pensar en aquelles difícils condicions que era el terra
des d'on iniciar un procés de democratització. I no era el terra, era el sostre, era el sol, i quan ens van dir que mai res més canviaria. Per si algú dubtava, va venir el 23F i avui, efectivament, encara estem intentant superar, guanyar i desobeir aquell règim del 78 que es fonamentava en la indivisible unitat d'Espanya, en el principi de jerarquia elitista, manen els de dalt i els de baix obeint, i en el principi d'ordre social que feia inqüestionable el capitalisme sempre depredador i devastador. Vivim temps anòmals, efectivament, i d'excepció. Només criden per veure si ens fan callar. El dilema del diumenge que vindrà és entre la democràcia i entre la demofòbia. En condicions normals, el que voldríem des de l'esquerra independentista, des de la CUP, és estar discutint de per què la independència sí, per què la independència no, d'habilitar un debat democràtic sobre la recuperació de totes les sobiranies en un país corcat per la corrupció, delmat per les desigualtats, amb 300 conflictes ecològics oberts arreu del territori. No ens deixen fer aquest debat, primera prova d'aquesta anomalia excepcional de no poder viure en condicions normals. La síntesi és que el que es disputarà als carrers del nostre país, amb la fortalesa de la nostra gent i del nostre poble el proper diumenge, és la sempre sinistra raó d'estat contra la raó democràtica de la llibertat política catalana. Ho hem vist aquests dies, com recorren el Codi Penal, com recorren els seus tribunals, com recorren a la repressió i a l'autoritarisme. I és franquista, o plenament neofranquista, tractar els conflictes socials i polítics com un problema d'ordre públic, tractar la ciutadania com un enemic interior a controlar i sotmetre i perseguir sempre la dissidència política i social. Era la genètica política del conflicte que avui una jutge que es diu Armas i un fiscal que es diu Maza intenten aplicar contra el nostre poble. Més conya té que el ministre digui català, però això ho deixem ja per una altra cosa. Ho he dit l'Arcaiz i avui per respondre al senyor Rafael Hernando, aquest metafalangista que diu que ens envien decenes i milers de policies per la violència que es viu als carrers de Catalunya. L'única violència institucional, l'única violència política planificada és la que està perpetrant l'estat espanyol contra els anhels de llibertat d'aquest poble. I quan ens diuen per què volem marxar, els diem que està molt clar, perquè el seu codi penal, la llibertat del nostre poble, és un delicte. Perquè en la seva cultura política autoritària, el referèndum és clandestí. Perquè en la seva cultura política repressiva el que persegueixen són paperetes i perquè des del seu punt de vista aquest poble ja és il·legal. Per això també marxem. I no ho fan pitjor perquè no s'entrenen. Deia Miguel de Unamuno, vencerá porque tienen sobrada fuerza bruta, pero que esta vegada ni vencerán ni convenceran. Perquè contra la força de l'Estat tindrem la fortalesa ètica i resistent de la gent, com hem vingut demostrant els darrers anys. També van prohibir la primera consulta d'Arenys i en van venir 555. La lletania repressiva que vivim, no cal que us l'expliquem, l'hem viscut des de l'endemà de la Diada, de tensions polítiques un altre cop al nostre país, intervenció del govern i de les institucions, clausura de 140 webs, persecució als nostres estimats hackers de l'impossible, tancament de 140 webs, i també ens van dir que no podríem fer aquest acte i l'estem fent. I també ens van dir que no podríem encartellar i estem empaparant tot el país. I també ens diran que no votarem i votarem les vegades que facin falta i fins que ens deixin en pau. No ho fan pitjor perquè no s'entrenen i avui surt un fiscal del túnel del temps en el seu deliri repressiu, en el seu estirabot repressiu, a dir que tancaran totes les nostres escoles. El millor que tenim, l'autèntica escola pública d'aquest país on hem après a comprometre'ns i a lluitar contra qualsevol injustícia. Deliri repressiu perquè és tècnicament inexecutable, però és que a part de ser tècnicament inexecutable, és que el farem inaplicable. I el farem inaplicable amb allò que hem après del feminisme, amb els nostres cossos, que en aquests moments són les nostres urnes. 2 milions d'urnes, 2 milions de dones, d'homes, d'avis, d'àvies, de gent jove, enmig del carrer, aturant el cop d'estat, on s'aturen els cops d'estat. Enmig del carrer, amb el cap, amb el cor i amb el puny. Han anat tan lluny en la seva onada repressiva,
han anat tan lluny que resulta ara que l'única por que tenim és que ells continuïn al poder. És la nostra única por. Han anat tan lluny en les seves amenaces i en la seva repressió que hem après a oblidar-nos del mot rendir-nos. I els hem de dir felicitats i gràcies. Ja no ens sabem rendir. Ja no sabem què significa la paraula rendir-nos. Ho heu aconseguit. Felicitats i gràcies, senyor Rajoy, senyor Maza, senyor Català. Gràcies per ensenyar-nos a no rendir-nos. A l'escala de veïns, a la plaça pública, a la porta de l'escola, a la porta del CAP, cada cop més privatitzat, tothom ens diu, votarem, guanyarem. I jo els diria dues coses, i dues coses compartides. El problema, com diria la Rosa Parks, com diria el moviment afroamericà, pels drets civils, no és el que farà una minoria cruel, particularment poderosa i repressiva. La resposta a la pregunta és què farem nosaltres. I tant que votarem. I des de la humilitat i la fragilitat i la consciència de la màquina de guerra que és qualsevol poder, avui els hem de dir que clar que guanyarem i clar que votarem. I que clar que ens autodeterminarem, perquè ho estem fent cada dia des de fa molts anys, en les nostres lluites, en les nostres places i en les nostres esperances. I han perdut, fa temps que han perdut, perquè quan un estat només recorre a la por i a l'amenaça és que fa molts anys que ha perdut. I precisament l'excepció és precisament aquesta. Recorren a les vies excepcionals jurídiques, penals, policials o militars perquè saben que en condicions democràtiques normals són incapaços de guanyar-li la partida a aquest poble. Volen retirar les urnes perquè saben que si les ponen, guanyem i avancem en la llibertat nacional i social del nostre poble. Han perdut perquè el règim del 78, literalment, materialment, tècnicament, ja no existeix a Catalunya. Només queda la seva policia, els seus jutges i els seus fiscals. Però no queda res del règim del 78. Està a la paperera de la història, com ens recordava la Mireia. Arriben tard i malament, només criden per fer-nos callar, i l'altre que sí que és cert, perquè és un moment greu, és un moment que quan un escolta els discursos del poder, és difícil preguntar-se si guanyarem i com ho farem, i a més és una reflexió imprescindible. Jo crec que ja ho estem fent, que estem guanyant i que el que ja és indiscutible i irreversible i és la llibertat política d'aquest poble. Altra pregunta és el com i el quan. Quan ens voldran fer esperar i quina factura ens voldran fer pagar. Però això, avui, ara i aquí, enmig de la intempèrie i enmig de la pitjor ofensiva repressiva contra la llibertat política catalana, depèn de tots i cadascun de nosaltres, com diria Pere Quart. Hi ha motius també, òbviament, per demostrar que ja han perdut l'únic suport a l'estratègia de la por de l'estat espanyol als carrers de Catalunya són les clavegueres de l'estat i la fetor de l'extrema dreta. És l'únic suport que l'estratègia de l'Estat està aconseguint a Catalunya. 200 desalmats l'altre dia pels carrers de la Vila de Gràcia, i això també, òbviament, és un mirall de per què estan perdent. I òbviament també perquè quan un veu que en menys d'una setmana estibadors, els pagesos amb els tractors, impressors per la democràcia, capellans com el franquisme, sindicalistes tallant la via Laietana, els cossos, els nostres cossos, impedint a la seu de la CUP que entressin i materialitzant també la destitució repressiva del règim, ens demostren que aquí estem tossudament alçats. I l'última, i perquè és òbvia, perquè és que no tenen cap oferta per a aquest poble. L'únic que ens ofereixen és el garrot i el xarop de la por. I quan un estat no té cap oferta, és obvi que fa temps que han perdut. Han anat tan lluny també en la seva por i en el debat que des de la CUP sempre obríem sobre la desobediència, que al final l'única opció de la dignitat col·lectiva és efectivament persistir, resistir i desobeir. La nostra llibertat, el nostre futur col·lectiu, compartit i en comú, depèn aquests dies de la nostra capacitat de resistència i de la nostra capacitat de desobediència. I parlo de resistència íntima. No anhelem ni al poder, ni cap colonització, ni cap dominació. Ho fem amb l'instrument més fèrtil, més humanista, més transformador, més emancipatori que hem conegut al llarg de les rebel·lies
de la condició humana, que és la desobediència civil, pacífica i no violenta, que humanitza, que transforma, que ens autoresponsabilitza a tots i cadascun de nosaltres de que tot això sigui possible molt, molt, molt aviat. També és veritat que hi ha un altre paradigma. Són 40 anys després, s'assembla molt al soroll de sabres amb els canvis polítics i institucionals que hi ha hagut, però sobretot és el mateix dilema. Un altre cop, com fa 40 anys, ens toca obrir des de baix el que uns pocs volen trencar des de dalt. Contra la por, malgrat la por, vol dir que la consigna efectivament és sense por. Que l'única por que tenim és que no canviï res. I ho diem amb dues reflexions de mirada llarga, endarrere i endavant, perquè el present sempre és la cruïlla entre passat i futur. Com a constant històric, aquest poble, aquest país, només ha avançat al llarg de la història quan les classes populars s'han implicat en la lluita per les transformacions polítiques i socials. I un altre, que avui és l'ànima rebel, als Països Catalans. Aquest poble només ha avançat al llarg de la història sense estat, contra l'estat i amb l'estat en contra. Des de les primeres societats obreres de resistència, el 1840, a les primeres cooperatives, als ateneus, a les corals, a les enciclopèdies, tot ho hem fet amb una paraula clau en el nostre diccionari dels Països Catalans, que és ENSEPS, que vol dir junts i alhora. Mai més soles, juntes és quan encara podem. Si ens toquen a una, ens toquen a totes i respondrem com un sol poble. I acabo. Què som avui? Com a exercici des de la humilitat, des d'aquesta contribució a un segle XXI tan injust, tan desigual i tan absurd. Avui, més que mai, som una comunitat política en resistència. Som un poble democràticament insubordinat, que no accepta ni acceptarà mai més que altres poders decideixin el nostre futur. S'ha acabat el temps de la imposició, s'ha acabat el temps de la repressió, ells tenen el rellotge dels tribunals, però nosaltres tenim el temps de la llibertat i el vivim cada dia i ja l'estem vivint, perquè la república que vindrà no és que hagi de venir, és que ja està aquí fa molt de temps en les nostres vides quotidianes. Qui ens havia de dir, que contra l'excepció, el més transformador, el més revolucionari, com deia l'Ovidi, és la nostra normalitat, és la nostra vida quotidiana. El que no suportaran és que xerrem a les places, és que ens estimem, és que ens fes petons, és que ens riem de tot, començant de nosaltres mateixos. La normalitat en les nostres vides quotidianes és la major resistència a aquest intent repressiu d'emmordassar la veu de tot un poble. Amb la diplomàcia de la rebel·lia, amb la tossuderia de la desobediència, des de l'ètica de la resistència, val la pena recordar on passen les coses. I les coses no passen ni a la tele ni als centres de poder. Les coses passen allà on les vivim, allà on les compartim, allà on les podem explicar, allà on les podem estimar i allà on les podem transformar. Som un poble que ha pres senzillament la humil decisió de no retrocedir. I els hi diem a la menorquina que a més mar posarem més vela, que a més amenaces posarem més desobediències i que a més prohibicions posarem més carrer. El carrer que mai tombarem, perquè els carrers sempre seran nostres. Els estibadors i els maquinistes de la Renfe, que també ens ajudaran. I ara que parlem de vida, mentre ells parlen de por, em podria recordar la Rosa Parks quan li van preguntar per què ho feia i li van dir que perquè estava esgotada, estava literalment, vitalment esgotada, estava farta. Això també lliga amb l'esperit de la nostra societat en aquests dies. Les Madres de Plaza de Mayo, símbol universal de la lluita contra la repressió i contra la impunitat, deien que l'única lluita que es perd és la que s'abandona. I Mandela deia allò que és impossible fins que deixa de ser-ho. Diumenge, amb la consigna de Nelson Mandela, farem que deixi de ser impossible allò que tota la vida ens han dit que era impossible, que ens decidim a nosaltres mateixos i que d'una certa vegada ens podem autodeterminar i governar a nosaltres mateixos. És a les vostres mans, és a les nostres mans, vosaltres sou els imprescindibles, com deien els zapatistes, som un exèrcit de somiadors, per això som invencibles, ens prendran la son, però mai els somnis,
és a les vostres mans, juntem-nos, que diria l'Ovidi, perquè per damunt de tot, per damunt de tot, com cantava el Tai, viurem. I diumenge viurem, viurem i viurem. I el que ens espera a partir de dilluns és més vida compartida, més vida col·lectiva i la millor república que entre totes i tots sapiguem fer. Va per vosaltres, pels que ens van precedir en la lluita en condicions molt pitjors i pels que vindran. Aquí estem, al mig de la lluita, pels que es van deixar la pell i pels que vindran en una república decent. Visca la terra i visca vosaltres, que sou els imprescindibles.